Bé, bon dia a tothom. El meu nom és Josep Patau, soc professor i coordinador del grau d'Administració d'Empreses aquí al campus i tinc el plaer avui de moderar aquesta taula que té el tema de l'oci gai a Barcelona. Coincideix el dia d'avui, un dia especial, avui dia 17, perquè el Parlament Europeu ha proclamat el Dia Internacional contra l'Homofòbia. Dono la benvinguda als dos ponents que tinc aquí a la meva dreta. A la meva dreta tinc l'Eugeni Rodríguez, del qual després us explicaré una mica el seu currículum, i el senyor Joan Igual, al qual dono la benvinguda a aquesta sessió d'experts en el tema. I aprofito al mateix temps per donar-vos la benvinguda a tots vosaltres, desitjant que la sessió d'avui sigui molt enriquidora. Abans de fer la presentació dels dos ponents, comentar que és un fet insòlit que tinguem avui en aquesta taula que diuen rodona, malgrat que rodona no en té res, un fet insòlit que tinguem aquestes dues persones amb dos perfils, que tindreu oportunitat de veure al llarg de la sessió, totalment oposats, és a dir, no tenen res a veure un amb l'altre, amb la manera de pensar, de fer, etc. Però al mateix temps hi ha un bon fair play entre tots dos i he tingut l'oportunitat d'estar compartint minuts amb ells abans d'aquesta sessió i hi ha una bona cosa que hem de mirar en benefici de tota la sessió. Aleshores, sense allargar-me més, començaré presentant una mica el currículum d'en Joan Igual. Ell té formació en disseny gràfic i publicitat, és empresari d'una agència privada de comunicació des de l'any 1998. El 2005 crea Boyberry, del que n'és promotor, junt amb Night Belly 2010 i Bubble Boys 2012. És membre fundador i actualment president de SEGAL, que és l'Associació Catalana d'Empreses per a Gais i Lesbianes. És una entitat que treballa, entre altres, per al foment del turisme gai a Barcelona i a Catalunya. L'associació SEGAL crea el 2009 el primer Pride Barcelona, que organitza les edicions del 2010 i 2011, i treballa per portar l'Europride a Barcelona l'any 2015. Paral·lelament, enceta un conveni amb la Fira de Barcelona, a qui assessora per la implantació del Pink Corner al Saló Internacional del Turisme de Catalunya. És membre de la permanent del PIMEC Comerç i de la Comissió de Comerç de la Cambra de Comerç de Barcelona. Per altra banda, us presento Eugeni Rodríguez, que el 1985 entra a treballar a Correus, actualment és funcionari des de l'any 98. El 1986 s'integra al Front d'Alliberament Gai de Catalunya, on funda el primer grup de joves gais de l'estat espanyol anomenat Joves per l'Alliberament Gai, del que en seria president. El 1986 és un dels protagonistes de la quarta conferència del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, que seria formar-ne part del secretariat i posteriorment el seu capdavant. El 1991 forma part de l'organització de la International Gay and Lesbian Association, que es celebra a Barcelona. Durant el període 93-2000 és president de la coordinadora de Frentes de Liberación Homosexual de l'Estat espanyol. Serà l'any 2001 quan, conjuntament amb altres activistes del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, funda l'Observatori contra l'Homofòbia, del que actualment n'és president. Autor d'un innumerable nombre d'articles, ha participat en programes de televisió i debats, coautor d'un llibre, Els drets de les llibertats, de l'editorial Virus 2020, i actualment participa en la Comissió de la Fiscalia per a Crims d'Odi i Discriminació i en el recent creat Consell Nacional per a Gais, Lesbianes i Homes i Dones Transsexuals. Aleshores, si us sembla, l'organització d'aquesta sessió el que farem serà, agafant com a fil conductor l'oci gai a Barcelona, donarem un espai de 10 minuts a cadascun d'ells perquè facin una breu exposició del que fan, què pensen, etc. I després deixarem torn de preguntes perquè cadascú de vosaltres pugui participar i preguntar tot allò que vosaltres que hi ha. Si us sembla bé, començarem amb el senyor Joan Igual, que li cedeixo la paraula, i quan vulgui, sisplau. Sí. Molt bon dia a tots, gràcies per venir. Han explicat una mica el currículum, la part maca, i jo m'agradaria explicar una mica
les circumstàncies, que és la part una mica més curiosa o la part lletja, d'alguna manera, la part real més pràctica. Realment jo era un empresari, era publicista i fins que vaig crear una nova empresa que és com Boyberry, és un multiespai, és un lloc de relacions per homes. És com un sex shop, una mica complicat d'explicar a les persones heterosexuals, però és un negoci molt típic homosexual. Llavors jo vaig obrir aquest negoci i al cap de 3 mesos va venir, ho tenia tot en regla, tots els papers, tota la documentació, tota la llicència estava bé, i va venir l'Ajuntament i em va clausurar. Segons ells, és típic, la llicència no s'ajusta a l'activitat, és el que deien. Clar, evidentment, les llicències o els governs o les administracions no pensen en negocis atípics, no pensen en negocis que poden sortir del que és el normal per la societat, com poden ser molts dels negocis que tenim dins de la comunitat gay. Diguem saunes, diguem sex shops o inclús bars o discoteques que tenen una zona de trobada sexual que el dark room, la càmera fosca. Llavors, tot això, les administracions no ho contemplen, és una realitat de sempre, de tota la vida, dins de la nostra comunitat. Parlo sobretot de la comunitat, sobretot no única i exclusivament de la comunitat homosexual masculina, no la lesbiana. Llavors, com que l'administració no contempla aquestes coses, et crea un estat d'indefensió. Jo vaig obrir aquest negoci, al cap de 3 mesos me'l van precintar, evidentment lluita tot el que pot per les seves coses, vaig aconseguir resoldre-ho positivament. Tant és així que vaig posar d'acord a totes les associacions que inclús no es portaven bé entre elles algunes, perquè tenim posicions molt oposades, n'hi ha una 50a a Catalunya, una 40a a Barcelona, n'hi ha posicions molt oposades, doncs tothom es va, d'alguna manera, coincidir en defensar aquest projecte que havia fet jo i que l'administració d'alguna manera m'havia tancat. Es van posar d'acord també tots els partits polítics excepte un, però bueno, sempre n'hi ha un que es despenja en aquests temes, que evidentment és el PP, es van posar d'acord totes les organitzacions, inclús tots els empresaris que també feia molts anys que no es parlaven entre ells, tothom em va recolzar. Per què? No ho sé, em van veure que era molt emprenedor o el que sigui, doncs em van recolzar. Llavors vam crear una dinàmica que vam dir, això no ho podem desaprofitar. I a partir d'aquí vam crear l'associació ACEGAL, que és, per primera vegada hi ha una associació a Catalunya que agrupa totes les empreses, o la majoria d'empreses, perdó, totes és dir molt, la majoria d'empreses que ens dediquem al públic homosexual. I vam aconseguir crear aquesta dinàmica. Arrel d'això, el projecte era, ostres, ara hem de treballar per tots, per el que jo he aconseguit, que no sigui una cosa particular, sinó que sigui per tota la comunitat. I vam fer, d'alguna manera, aquesta associació, un dels objectius era, evidentment, defensar-se contra l'administració o de l'administració, treballar en l'administració, aquest va ser el següent pas, treballar per millorar tot el que són les empreses, però com qualsevol altre sector. Vull dir, si realment volem ser una primera potència, una capital europea o mundial dins del que és l'oci gay, el que no pot ser és que te'n vagis a una discoteca i els que mateix no parlin anglès, per exemple. I això passa molt a Barcelona. I te'n vas a una botiga de roba i no parlen anglès. Dius, a què estem jugant? Vull dir, si pretenem ser alguna cosa, llavors també hem d'educar els propis empresaris i això és feina també de la pròpia associació. O sigui, a partir d'un greuge sofert per una empresa vam crear l'associació, a partir de llavors vam crear una protecció i un treball amb l'administració i també vam veure que havíem de treballar-nos nosaltres mateixos. I és una mica els treballs que estem fent dins de l'associació. Com ja colofó, d'alguna manera, vam dir, ostres, ara ens hem de saber vendre també. I per saber vendre ens hem de fer una marca. Hem de fer una marca i hem de projectar-nos internacionalment. Vam dir, bueno, això és que ho tenim fet ja. Vull dir, el dia de l'orgull gai, el 28 de juny, que és el Dia Internacional de Gais i Lesbianes, aprofitem-ho. Hi ha moltes empreses, hi ha molta gent que està amb moltes ganes de sortir al carrer, de reivindicar-se. Hi ha moltes associacions que porten uns quants anys
que no es mostren, vam agafar aquesta sinergia també i vam fer un esdeveniment que és el Pride Barcelona. El Pride Barcelona, que des del primer any ha sigut molt vocació nostra mostrar-nos internacionalment, perquè hi ha dos vessants. Un és el caràcter social i l'altre és el caràcter empresarial, que és el que jo d'alguna manera em recau a mi, és el que jo he de promocionar. Llavors jo he de procurar portar el màxim de turisme cap a Barcelona, amb aquest motiu. El primer any, gràcies a Turisme de Catalunya, vam portar 12 mitjans internacionals que ens van fer un préstec i la veritat és que va anar molt bé, va sortir amb molts mitjans internacionals, amb moltíssims. A més, ens van atorgar el poder de triar, escollir nosaltres els mitjans que volíem, cosa que està molt bé, perquè en realitat som qui coneixem el sector. I a vegades les administracions et diuen sí, convida'ls, però vull que convidis aquest. Llavors no es tracta això, no? Vam crear el que és Pride Barcelona, aquest serà el quart any. El primer va ser un èxit rotund, les xifres varien molt. La més petita parla de 15.000 persones el primer any, la més gran més o menys eren 30 o 40.000 persones, això el primer any. Ara ja ens movem en xifres que no cal ni dir-les, vull dir, és que és igual. Quan passes dels 100.000 dius, és que és igual, és molta gent, no? I realment és molta gent. És l'Avinguda Maria Cristina plena de gom a gom. Quants n'hi caben? Doncs no ho sé. L'Ajuntament n'hi posa 150.000, Protecció Civil diu 80, vull dir, cadascú diu la seva. És molta gent. El nostre treball és que la major part d'aquesta gent vingui de fora, que és molt important que vingui gent de Sabadell, però per nosaltres a nivell social és molt important que a Sabadell es facin actes. M'he caigut. És molt important que a cada població es facin actes. El que és a nivell empresarial, el que és molt important a nivell empresarial és que vingui gent de fora, que vinguin turisme, que a mi, a nivell empresarial, que vinguin 50.000 persones de Sabadell a Barcelona pràcticament no és cap despesa, no hi ha ingressos de la ciutat, dels negocis. En canvi, si en lloc de 50.000 en venen 5.000 turistes, aquests sí que és una despesa important, sí que omplen els negocis i d'alguna manera és el meu objectiu. Hi ha unes 30 altres associacions d'àmbit més social que també organitzen Pride Barcelona, que són les que han de portar el caràcter social al que és Pride Barcelona. I els hi donem que vulgui, els hi donem evidentment la rellevància que cal. I volia explicar-vos una mica l'origen de l'associació, perquè sembla tot molt maco, sembla que s'hagi estudis per acabar sent alguna cosa, i a vegades són les circumstàncies, vull dir, jo he acabat movent-me a nivell associatiu i a nivell polític. Polític no estic a cap partit, però el treball amb els polítics és constant. Ara mateix hem estat, tant l'Eugeni com jo, a una recepció amb l'alcalde Trias a Barcelona. Aquesta tarda tornarem a estar a recepcions. Vull dir, fem molt treball, pràcticament, vull dir, un parell de cops a la setmana, és evident, polítics, amb grups i altres grups. Però, bueno, jo no m'ho esperava, no era el meu camí, però el fet que tanquéssim el meu negoci et guia, et porta cap a zones que tu ni t'havies imaginat. Jo la veritat és que mai m'hagués imaginat treballar en coses polítiques i associatives tampoc. Moltes gràcies i espero que podeu dir una miqueta del que us puguem oferir. Bé, jo com tinc bastant bozarrón, escolteu bé, no? Els de darrere també, no? Bueno, jo primer que deia que era el Dia Internacional contra l'Homofòbia, és que l'he dit en l'últim moment, no ha estat avui quan s'ha declarat, ja fa anys, i sí que us volia fer l'apunt perquè és el Dia Internacional contra l'Homofòbia, és perquè un dia com avui, 17 de maig, la OMS, que és l'Organització Mundial de la Salut, va treure l'homosexualitat del llistat de malalties. Això ho va fer l'any 1990, o sigui, estem dient que fins a l'any 1990 l'homosexualitat per la OMS era una malaltia. I també us volia fer un altre apunt perquè moltes vegades surt homofòbia o transfòbia. Per què no diem també dia de la transfòbia? Perquè malairament el mateix 17 de maig també l'OMS va posar la disfòria de gènere dins del llistat de malalties, és a dir, que avui en dia encara el nostre col·lectiu LGBT té aquest problema que es considera la transsexualitat, l'OMS encara la considera una disfòria de gènere que aquest any en concret s'ha de tornar a reunir i esperem que es tregui de la llista.
Dit això, també en el currículum, l'he explicat, sí que m'agradaria fer un apunt. El Joan ha explicat lo del Pride. Penso que lo del Pride és la imatge que tenim tots, és la paraula que s'utilitza, és la paraula homologada a nivell internacional, que jo crec que és important perquè fa conèixer un event que tothom té associat amb aquesta paraula, però sí que m'agradaria també dir-vos que el nostre esquema és l'esquema de la manifestació, és a dir, no és el desfile ni la parada, és la manifestació. El 28 de juny, aquest any, farem 35 anys de la primera manifestació a Barcelona en el 77, que es va fer amb el FAC il·legalitzat. La llei de peligrositat social, que era una llei franquista, encara no s'havia suprimit. Us ho dic perquè si mireu al Google les fotos, la gent surt amb els ulls tapats, perquè podien ser detinguts per anar a les manifestacions. Us ho dic que això era el 77. Per això que el camí dels drets i les llibertats ha anat bastant de pressa, però penseu que també són uns drets molt fràgils i nosaltres, per exemple, aquest any pel 28 de juny, nosaltres dèiem 28 de juny. Hem posat el lema de ni un pas enrere, els drets i les llibertats no es toquen, perquè pensem que el tema dels drets és important, com va ser el dret al matrimoni, però que les llibertats són fonamentals. És a dir, que a Iran, a 5 països del món, es pugui assassinar avui en dia una persona per ser homosexual, realment és un problema tan gran que parlar d'ossigai o parlar de si em puc casar o no sembla a vegades, entenem, perquè ens entenguem, sembla una mica frívol, no? S'ho dic per una mica veure com està el tema, no? Visquem on visquem, a Barcelona, a Catalunya, al primer món, però el tema a nivell global, que jo crec que és important tindre aquesta visió, està com està, no? També dir-vos que, ho vaig posar al currículum però no ha sortit, perquè no sempre pot sortir tot, la meva idea del tema de l'oci gai. Jo l'any 1993 vaig anar a Xile, estava a l'Internacional Gai, perquè van tirar un còctel molotov a una discoteca que es diu Divine, que l'Almodóvar està preparant una pel·lícula, tot i que el govern de Xile feia un any que havien tret el Pinochet, deia que havia estat un incendi espontani. Es va demostrar que no, jo vaig anar com a observador, era la discoteca més important de Valparaíso, que és la segona ciutat de Xile, i quan vaig fer l'informe, el més impressionant és que quan parlaves, ningú volia, dels familiars, van morir 70 persones, ningú volia que es sapigués que un familiar d'ell estava a la discoteca, perquè si estava a la discoteca era gai. Us faig aquesta fotografia de l'any 91 perquè veieu tot el que hi ha al voltant de l'oci gai. En l'oci gai hi ha un tema que ens trobem en un lloc que tenim necessitat perquè estigui el que estigui, és com jo. És a dir, si jo treballo en una empresa que el jefe és un homòfobo, que està tot el dia dient que hay que matar a los gais, però a les 2 de la matinada me'l trobo en un quart fos, està clar que el dia següent a la feina no em dirà res, perquè no em podrà dir que em va trobar en el lloc on estava. No sé si m'explico, no? Això és una mica la complicitat de l'ambient. Jo el que us volia fer com a repàs, jo quan vaig entrar al FAC al 85 se li deia el gueto. El gueto, estàvem parlant, sortíem de la dictadura franquista, era el gueto. Jo me'n recordo d'anar als locals del gueto de Barcelona i pel fet de portar-lo en català, tirar-nos pedres i no deixar-nos posar, s'ho dic per al model que s'havia construït també a Espanya, s'havia construït un model que era el de la pandereta i el mariquita. Sabeu que a les pel·lícules, en blanco i negro, estava el tonto del pueblo, el cartero, jo que soc cartero me'n recordo, l'alcalde i el marica. Però el marica era identificable. El marica portava una forma de vestir, de ser, que tothom podia dir és el marica del poble. Què va passar? Amb el gueto van tindre tota una discussió, hi ha un llibre molt de la clandestinitat de la llum, de la Manuel Fluvià, que parla molt d'això, que és la gran victòria va ser del blanc i negre al color, és a dir, sortir la visibilitat, que va ser, jo crec que amb això, tot el moviment, tot i que nosaltres, quan va sortir, que explica el Joan, va sortir tota la proposta que representa ell, nosaltres no estàvem ni estem d'acord amb una idea fonamental. Nosaltres creiem que els drets i llibertats del col·lectiu LGTB no poden anar per la vessant econòmica. Jo vaig fer una ponència, que després la parlaré, de la peseta rosa, que ara s'ha desfasat perquè hi ha l'euro, tot i que potser tornem a la peseta rosa. Ho dic perquè treuran de l'euro i agafarà vigència, en el sentit, però això ho parlarem després, no? Però per què en aquell moment? Doncs perquè havia estat un camí
molt important del moviment organitzat, i d'alguna forma se'ns feia com una crítica de que estàvem en contra de que la gent... No estem en contra de que la gent vagi a un bar d'ambient. El que... Jo ara torno a Xile. Jo estava a Xile a la discoteca que funcionava, a l'Alameda de Xile, de Santiago de Xile, i de sobte no havia estat mai a una discoteca a 12.000 quilòmetres de Barcelona. Em veig un vídeo de la Marta Sánchez cantando, se'n recordeu, la de Pero desátame, i vaig dir, o sigui, és que a 12.000 quilòmetres és el mateix imaginari, el mateix cançó, és a dir, ens construeixen el mateix imaginari a 12.000 quilòmetres. Amb això què vull dir? Que realment nosaltres triem, no triem, o sigui, ens imposen un imaginari, això és una mica el problema nostre. O sigui, potser a mi m'agradaria, perquè no m'agrada aquest tipus de música, poder triar un ossigai amb la relació qualitat-preu, a la relació que sigui en llibertat i, per suposar, un oci en el que no hi hagi homofòbia. Per mi no seria un ossigai, sinó un oci en el que jo pugui anar a una discoteca de heavies i poder-me donar un petó i que el heavy de torno em digui maricón de mierda, no sé si m'explico. O anar a una discoteca que no sigui house, perquè sembla que el gai, si no escolta... M'explico. Jo una mica, tot i que trobo que no es poden demanar heroïns. Jo crec que la feina dels empresaris gais, i amb això sí que, ja s'ho dic, jo amb aquesta postura dins del moviment gai està molt enfrontada. Us ho dic que la gent, sobretot més jove de la part nostra, del 28 de juny, és absolutament contrària a que n'hi hagi, no n'hi ha que n'hi hagi bars d'ambients, sinó del que significa la construcció d'això, perquè és amagar-nos. Jo crec que no podem demanar al noi de Puigcerdà que agafa, que estalvia, que agafa el tren, va a Girona, després arriba a Barcelona, demanar-li que vagi a un bar perquè li agrada, jo què sé, el punk, o perquè li agrada un altre tipus de música, i que tiri els traços al cambrer i acabi que li donen hòsties. No entenc que cal que n'hi hagi bars on els còdics estan entesos i tu pots estar allà i ningú, absolutament ningú, t'agredirà per ser homosexual. Però jo crec que això és una situació que ha de ser transitòria. Si nosaltres, per què ho vulguem? Doncs jo que soc de l'Hospitalet, d'un bar que està en homòfob i obrer, a mi m'agradaria anar al Frankfurt, que tota la vida he anat, que encara no ho he fet, que tinc 47 anys, doncs tinc ganes d'anar i tirar-li els traços al... Bueno, ara ja no m'agrada, fa 20 anys, no? Però d'alguna forma, perquè m'entengueu, no? O sigui que l'oci no sigui exclusivament per aquesta raó, tot i que trobo que no, i més ara, és necessari que n'hi hagi jocs on puguem expressar-nos en llibertat sense pensar en això. I ja per acabar, l'apunt que us volia dir que per nosaltres el camí dins d'aquest món és sobretot nosaltres dins del col·lectiu, abans ho parlàvem amb el Joan, no? Penseu que veureu LGTB, LGTBI, LGBT, significa lesbiana, gai, bisexual, transsexual, si veieu la I és intersexual i si veieu la Q és queer. Nosaltres utilitzem la més gran de totes, que és LGTBQ+, per si, sobretot perquè van incorporar el tema queer, però d'alguna forma sí que el nostre model sí que pensem que la importància que veiem és que dins nostre, sobretot els homes gais, hem invisibilitzat sobretot transsexuals i lesbianes. També és una de les assignatures que per nosaltres és important, per això en el nostre cartell, que us l'he portat, després ho veurem, visibilitzem sempre que no siguin ni gais ni lesbianes, no per res, sinó perquè pensem que també dins nostre, si lluitem contra la discriminació, no està bé discriminar a la gent que ja està més escrita. Una mica són els apunts que us volia fer abans d'entrar en aquest. Molt bé, gràcies. Aleshores, si us sembla, començarem una mica ja, com ell diu, a centrar-nos ja més en matèria. Deixem obert tot de preguntes per tots aquells que teniu una pregunta, poden aixecar la mà i se'ls donarà la paraula. I si us sembla, començo jo, agafant una mica de ritme, us volia formular una pregunta, doncs la vull respondre tots dos. I la pregunta aniria encaminada a quin és el valor afegit del turisme gai i lesbià. Si us sembla, comencem de la mateixa manera. Joan, sí. Perfecte. Dins que la postura del moviment que representa avui l'Eugeni o el meu, la veritat és que són molt oposades
però per sort tant l'Eugeni com jo tenim molt interès en treballar en comú i arribar al màxim d'acords, i suposo que ho podeu veure, que sempre intentem una mica valorar el que fa l'altre en lloc de matxacar-lo, no? Amb la qual també és d'agrair, no? Perquè clar, les postures en realitat són molt més oposades del que potser sembla, no? Però hi són, hi són. Referent al valor afegit, jo voldria dir que els negocis gais, com ha apuntat l'Eugeni, hi són una mica per necessitat, perquè la gent homosexual n'hi ha molta, gent homosexual amb comportament visible n'hi ha molt menys. Llavors, és aquesta gent de comportament visible, sigui perquè són afeminats o com jo mateix, que vaig pel món dient que a casa tinc el meu marit o el que sigui, estem fent d'activistes 24 hores al dia i arriba un punt que cansa molt. Cansa molt anar sempre fent d'activistes, no? Que te'n vas a qualsevol bar i com que actues absolutament normal com a parella, doncs evidentment tens mirades. Fa molt temps, la veritat és que fa anys ja que no tinc cap agressió verbals, en dic sovint, tot s'ha de dir, vull dir aquest any mateix, vull dir, no cal anar molt lluny, no? Agressions físiques també n'he tingut, però això ja per sort fa molts anys. Costa molt fer d'activista 24 hores al dia, amb la qual cosa realment hi ha una necessitat d'espais d'oci quan un està amb el seu temps d'oci, és quan més baixa la guàrdia, és quan més relaxat t'has de sentir, amb la qual cosa és lògic que hi hagi aquests espais per necessitat, malauradament, ojalà no hi fossin, on tu puguis relaxar-te, baixar la guàrdia i estar amb la teva parella tranquil·lament com podries estar a qualsevol lloc. Aquí és on coincidim absolutament amb l'Eugeni que ojalà no hi fossin tots aquests locals, perquè voldria dir que podem estar tranquil·lament per tot el món. Vull dir, malauradament no passa ni a Barcelona, això. Bé, això és un punt. Un altre punt és els que ho són per necessitat perquè són diferents. Vull dir, les persones són diferents, els sexes, no és el mateix comportament el de les dones que el dels homes, i els homes gais ens comportem d'una manera diferent. Tenim unes necessitats, diguem-ne, fisiològiques diferents, però som sexualment molt actius i d'alguna manera ens preocupa molt poc les conseqüències, entre cometes. Clar, una dona té la conseqüència d'embaràs, de tota una sèrie de coses culturalment també. Nosaltres no, la prova està en que tots els espais d'oci homosexuals, masculins, tenen espais de sexe. O sigui, hi ha unes coses que es diuen saunes, hi ha unes altres coses que es diuen sex shops, que no són sex shops com els típics heterosexuals, on no hi pot haver-hi contacte físic, sinó que hi ha espais amb contacte físic. Les discoteques, els bars, tenen espais, jo me'n recordo fa molts anys, les discoteques heterosexuals també tenien el seu espai, el seu chill-out una mica més reservat, on sempre es podien fer cosetes, no? Però, bueno, quan això ho passem a homosexual masculí, canvia molt. Vull dir, és una necessitat de l'empresa perquè és que el públic ho demana. Amb la qual cosa hi ha d'haver-hi aquests negocis diferents, perquè hi ha una necessitat que hi siguin, no? Llavors, una cosa és la necessitat i l'altra és el valor afegit. Quan a Espanya, per exemple, tenim una de les lleis que estan més avançades a tot el món en quant a drets, de moment, ja veurem si continuen, però de moment hi són, això és un valor afegit. Quan una persona a Nova York escull un destí turístic i sap que aquí a Barcelona pot anar tranquil·lament agafat de la mà, tranquil·lament relativament, ja us ho deia abans, sí, sempre et pots, sobretot mirades, però agressions verbals ja és difícil, n'hi ha, però ja és difícil, i físiques pràcticament no n'hi ha. És un valor afegit, el fet que tinguem un turisme d'aquest estil. En un moment en què la crisi ha afectat moltíssim, curiosament el turisme no tant, i el nostre encara menys, perquè la gent es prefereix anar a destins turístics que sap que pot estar molt tranquil·lament en lloc d'anar-se, per exemple, amb un viatge paradisíac per al Nil. Doncs no, potser, ara paradisíac tampoc serà tant al Nil, però és que quan era paradisíac, si eres gai tampoc. Recordem que van detindre un creuer que van organitzar a Egipte en una boda gai, exacte. Els destins que potser per un heterosexual poden ser bons, per una persona homosexual potser no ho són tant. Amb la qual cosa
hi ha molta gent que preferim continuar anant a destins que sabem segurs, a destins que són absolutament gay-friendly, com és Barcelona, potser inclús pagant una miqueta més que no anar-nos a Turquia, per dir alguna cosa. Amb la qual cosa, el fet que tinguem un turisme en aquest sentit, crec jo, és un valor afegit, és un valor de seguretat i crec, i així m'ho està demostrant, vull dir, el fet de tenir els negocis que tinc, que em dedico molt al turisme, és un turisme que cada cop va en augment, perquè sempre les notícies des de Barcelona són molt positives dins del col·lectiu gay a nivell internacional. Jo penso que el valor afegit de molts negocis en aquest sentit, de ser gay-friendly, de Barcelona com a ciutat, de tenir aquests drets, és un reclam molt gran a nivell internacional, però a tot arreu, des de Nova York a Filipines, si vols. A tot arreu és un valor molt important. Bueno, jo sobre aquest tema tinc una postura positiva, però també tinc dos crítiques i començaré per la part bona. Jo crec que la part bona, ho deia, jo allí anava al metro i feia el transbord, era ja tard, a les 8:30, 11, no més tard, als últims metros, a Barcelona, i vaig veure una dona gran, 60 anys, amb una noia, agafades de la mà, que no eren d'aquí, segur, eren sueques, no ruedes, i vaig pensar realment el que ha dit el Joan. M'he dit, aquestes dones han triat Barcelona per poder fer una cosa que realment és complicada. Anar de la mà al metro, inclús per nosaltres, no és fàcil, més a les 11 de la nit. I vaig dir, realment li vaig mirar amb una complicitat com dient, era una cosa que ella necessitava fer-lo, no? O sigui que sí que realment amb això el turisme gai a l'estat espanyol, amb la llei del matrimoni, ha fet alguna cosa. Jo tinc amics a París que em deien, Eugeni, tot el moviment gai de França, quan van veure a la tele que Espanya sí, França no, amb el que són els francesos, s'estiraven de los pelos, no? Perquè diuen, hòstia, Espanya ha guanyat a França, no França que sempre té tot a nivell de drets. Si realment el Zapatero va fer una cosa, independentment del que puguem creure econòmicament d'ell, però sí que passarà a la història, perquè a mi ja em costa que pels passadissos del Congrés li deien maricón de mierda. O sigui que realment ell com a president va fer una qüestió, l'havia promès, però ja sabem el que va prometre l'altre i ara no compleix res, no? No retallaria, retallar tot, no? O sigui que amb això sí que com a per nosaltres, pel moviment LGTB, el Zapatero va fer una cosa impressionant a l'Espanya que es posa i l'Espanya realment que surt al carrer a dir que no vol drets pels homosexuals. Això és un valor afegit molt gran per l'estat espanyol. Barcelona té la fama que té i amb això es va augmentar. Crítiques amb això. Jo us diré que per mi la pitjor experiència que he tingut és amb la ciutat que es coneix com el turisme gai, que és Sitges. Què va passar? Van tindre, jo la major agressió que he tingut l'he tingut de gent que era, no tota, però d'una part de l'empresariat gai que es va organitzar a Sitges per tirar-nos pedres i dir-nos que ens anessin de Sitges perquè, clar, per una mà agafava els diners dels gais, però per una altra ens tiraven pedres perquè no volien certa classe de turisme gai. Amb això què dic? Que no, el turisme gai no pot ser un turista classista, elitista, de diners. Jo amb això faig una crítica, perquè crec que amb això sí que hi ha una responsabilitat dels empresaris. I la segona crítica que faig és que els locals, igual que a la resta d'Europa hi ha locals de sexe, a Catalunya també els empresaris haurien de ser conscients amb el tema de l'UVIH. Què està passant? A la majoria de les saunes, no sé si sabeu com funciona una sauna d'homes. Tu entres, normalment el permís no és de sauna, és de gimnàs o és de no sé què, i hi ha uns quartitos amb un camastro, un llit, com el vulgueu dir, però no es pot dir que és un llit, on es fa sexe. Però dins no hi ha ni preservatius ni hi ha lubricant. Per mi això és una responsabilitat, entre cometes, assassina. Perquè tu en el moment que vols tindre la relació sexual, que t'aniràs... Es pot anar a demanar recepció. Jo crec que amb això una part de l'empresariat hauria de ser molt curat amb el tema que això, o sigui, les condicions en les que es relacionem, amb això no estic assenyalant amb ell ni molt més, però vull dir que això sí que és un posicionament que jo crec que ens caldria donar una valentia per assumir, jo no sé, això ho pot explicar ell, ser responsabilitat dels locals, ser responsabilitat de l'administració, però sí que crec que és important que... I després el tema de jo vaig a una discoteca gai i vaig a una altra que no és gai i la copa val 3 euros més.
Tampoc vull pagar un peatge, m'entens? Com els peatges per circular pel nostre país, no? Pagar peatge per entrar al teu poble, no? Que ets al poble. Tampoc vull pagar un peatge per anar a una discoteca que està la gent com jo perquè em trobi amb gent. Jo crec que amb aquest punt sí que crec que ens hauríem de trobar en buscar fórmules perquè, si bé el meu esquema, seria que no n'hi hagués bars per gais, lesbianes, transsexuals, sinó que pogués anar triant per la qualitat, preu, música, etc. Però com han de ser-hi, perquè jo crec que la gent necessita llocs on no es mengi el tarro, si m'agradiran o no, i això fa un servei molt bo, però que les condicions siguin a nivell d'UVH correctes i a nivell econòmic al preu que correspon amb els serveis que donen. Perfecte. S'ho mereix perquè... Una miqueta sí. És un debat molt curiós, perquè jo, com a president de l'associació que porto, crec molt en la corresponsabilitat social de les empreses, i crec moltíssim. Faig molt treball en aquest sentit, però és curiós que només se'ns demani corresponsabilitat social, o de salut, en aquest cas, a les empreses del col·lectiu. Vull dir, tu te'n vas a qualsevol altre tipus d'empreses i la societat no ho demana. En canvi, a nosaltres sí. O sigui, tu te'n vas a qualsevol sauna heterosexual i no hi ha preservatius. I nosaltres se'ns exigeix. He de dir que la majoria d'empreses, a veure, tu feies esment a les saunes, per exemple, i sí és cert que són molts minsos, són molt tacanyos, són ràcanos, però el que es gasten ells anualment en preservatius és una animalada. Això t'ho asseguro jo, perquè són els números. Jo, clar, com que d'alguna manera m'ha tocat ser el cap de llança, doncs evidentment no soc model, perquè em toca ser la part exemplar i més que ningú ho faig, no? Però, clar, evidentment no soc model, soc model a seguir potser, però no soc el que hi ha. Però per què se'ns demana a nosaltres aquesta corresponsabilitat i no a les altres empreses de la societat? Que, cuidado, que la majoria d'elles sí que hi participen. També el fet de participar de l'associació que hem creat també és una manera de participar de la comunitat, perquè a través de l'associació, sense que a l'empresa li suposi una càrrega tant en treball com econòmic, sobretot en treball, perquè a vegades la part econòmica és més fàcil de pagar que no el treball o el trencar-te les banyes fent campanyes. Ho suplim nosaltres i som nosaltres, l'associació, la que fa tot aquest treball de corresponsabilitat social ja per l'empresa. Llavors, jo estic treballant perquè tot arreu on es practiqui sexe hi hagi preservatius. També és cert que empreses com la meva, que hi ha 2 bols de preservatius que més o menys tu te n'agafes el que vols, acabes sent proveïdor de tota la ciutat. I això és un problema, perquè el pressupost de l'empresa no es pot permetre això, amb la qual cosa està bé que aquesta corresponsabilitat sigui, com a mínim, distribuïda amb l'administració una miqueta. M'entens? Amb la qual s'hauria de mirar potser de quina manera i com. El que és el preu, a veure, estem parlant que una capital, àrea metropolitana amb 3 milions d'habitants, suposadament uns 300.000 homosexuals, no de conducta però homosexuals, o sigui, de conducta segurament seran molt menys. Només tenim 4 discoteques. Si només amb 4 discoteques pretenem que hi hagi una varietat de preus, que hi és, cuidado, que hi és, perquè si no recordo malament van més o menys des dels 9 euros fins als 18, les entrades de discoteca, estem parlant d'una és el doble de l'altra, amb la qual sí que hi és aquesta franja que tu pots escollir. Que seran més cares que les altres discoteques? No ho sé. Que sí que és cert que tu pots escollir molt menys, n'hi ha molt menys quantitat. Vull dir, tothom té un bar de barri que una cervesa pot valer €1. Evidentment això no ho trobaràs dins de la comunitat gay. No ho trobaràs, €1. Però bueno, el servei que et dona també és diferent, i cuidado, tampoc és la cafeteria aquella que té 40 metres quadrats o 25 metres quadrats, que paga un lloguer. Vull dir, cuidado, tots aquests tipus de locals solen tenir molt més servei i una sèrie de despeses més altes. També hem de pensar que la pressió administrativa
la pressió, sobretot el que conec jo de l'Ajuntament de Barcelona, és molt més alta amb un pub musical que no pas amb un bar de dia normal, que és el que cobra la Sant Miguel a 80 cèntims. Amb la qual també s'ha de repercutir en el preu. A què em refereixo? Que evidentment l'oferta és molt inferior, amb la qual els preus també es regulen una miqueta. I costa molt que surtin els números, entenc jo. Hi van haver uns anys, els anys on va sortir el moviment de la Passeta Rosa i tot això, que realment els empresaris s'omplien les butxaques. És cert, és cert. Jo malauradament no hi era en aquella època. He arribat tard. Però avui en dia costa moltíssim fer benefici, costa moltíssim. I jo penso que el problema dels preus és l'oferta. Si hi ha poca oferta, és normal que pugin els preus. Només això. No. Bé, escoltant-vos em genera un dubte, i és si hi ha un o diversos models de persones gais. Mira, quan parlaven de finals dels 90, els 90 són uns anys molt importants, molt importants pel col·lectiu LGTB. Us diré per què. Si bé als finals dels 70, principis dels 80, va ser una mica com no és il·legal, estem aquí, sortim al carrer, no només és les imatges que hi havia, per exemple l'Ocaña, que tothom més o menys el coneixem, perquè a part va morir, perquè era una loca, ho dic en el sentit més maco de la paraula, es va disfressar de sol i va morir en el seu poble d'Andalusia, perquè realment va fer de sol, es van encendre les puntes del disfress. Però l'Ocaña és un referent important perquè sortia, es vestia de dona, sortia als primers anys. Als 90, d'alguna forma, ja s'havien tret la llei d'escàndol públic, a començar a veure locals, el moviment gai lesbià sortia al carrer, i va ser el moment on la tensió aquesta que diu que ara dit el Joan, o sigui, es va veure un negoci, no? Es va veure un negoci. I el model, jo vaig fer aquesta ponència, que després la parlaré, si voleu vindre després, si em fas propaganda. Jo que deia que el model era molt senzill, era un noi entre 18 i 22 anys, alt, primer però atlètic, guapo, i amb una forma van sortir les revistes gratuïtes que no era casual que feien propaganda d'uns productes, és a dir, et creen un model perquè, a veure, això és ho deia, l'imaginari, si tu no has llegit en els llibres, no has vist a la tele, no has vist pel·lícules, tu necessites saber, doncs l'altre dia m'ho deia un director de comunicació, ara sembla una tonteria, però quan la Belén Esteve treu una blusa a la tele, en el Sálvame, es venen entre 10.000 i 20.000 a la mateixa hora de la mateixa model. Perquè veieu la importància que té la gent que vol ser com la Belén, o sigui, la gent necessita referències, és a dir, que un xaval de 17, de 18 anys necessita veure com és un gai, com vesteix un gai, quina colònia pot. Llavors, aquestes revistes, va haver-hi milers de revistes, no dic revistes d'informació, revistes gratuïtes, o sigui, d'alguna forma, anuncis publicitaris de marques, de la Calvin Klein, de Dolce & Gabbana, d'una forma, ser gai era una cosa que no estava a l'alcance de ningú. És a dir, jo sempre tinc molt el tema, ho reconec, i ho dic públicament, el tema de la classe molt present, perquè penso que no és el mateix ser gai venint d'un barri d'Hospitalet que ser gai, doncs, Vic Sara, per posar-vos un exemple, que Vic Sarrià, no? O sigui, he fet un canvi una mica. Llavors, el tema a Sarrià, el tema gai no serà un problema, però a l'Hospitalet és un problema perquè el noi aquell que està veient el model que li diuen que ha de ser gai no podrà ser-ho mai, perquè no podrà comprar-se un Dolce & Gabbana, perquè no tindrà aquest cost, perquè no podrà anar a un gimnàs. Llavors aquest model jo crec que ha portat molts problemes, moltíssims, perquè realment hi ha el model del gai guarro que no es dutxa o que està aturat o que és un obrero, que és el que deia el Joan, que és del col·lectiu homosexual però potser està casat i té 2 fills i va a les saunes, que per això existeixen les saunes. La sauna existeix perquè el camionero o el director del CaixaForum, per dir alguna cosa, no ho sé, puguin anar a la sauna. No s'ho dic en broma perquè això és un tema molt delicat. Penseu que els models
la construcció d'un model és vital, perquè quan tu has construït el model, la resta de la gent busca aquest model. Jo he vist gent que realment tenia angoixa, o sigui, que no s'atrevia. A Barcelona també he de dir que amb això li dono una raó. El moviment és a Barcelona ciutat, és no suficientment... Està a la Martins, està a la Martins, que no està, però està a la Metro, que és interclassista, intergeneracional, és cert, però sí que ens trobem amb aquesta, i sobretot us ho dic, en el moviment gai, i això és una crítica a mi mateix, al nostre col·lectiu, el tema de l'edat és terrible. És terrible. Arriba una edat que ets invisible, absolutament invisible, que és la gent que ja, no que tingui 50 o 60 anys, ojo, aquí és com la mujer del César, que no ha de ser honrada sinó ha de parecer. El problema no és tindre 60 anys, sinó que la gent pensi que els tens, perquè ets invisible no, o sigui, es veu menys que aquesta pizarra, bueno, que aquesta taula, no? I clar, jo crec que el model, i amb això estaria, jo crec que hi ha una responsabilitat, està clar, de l'administració política, falta de voluntat política, de l'educació, de les escoles, que ara no del matrimoni. Jo m'agradaria, sempre he dit, m'agradaria anar a una classe de nens de 7 anys, perquè tinc una curiositat. Quan expliquen el típic del nen que s'enamora i estima, ara en la llei del matrimoni, a l'estat espanyol, haurien de dir que un noi pot estimar un noi o una noia. Jo em pregunto, tots els profes de primària estan dibuixant a les pizarres un nen amb un nen, un nen amb una nena? No sé si m'explico, perquè legalment estem en un estat que hauria de ser així. Va, responsabilitat, però l'altra, si l'administració no ho fa, no podem carregar les cintes sobre l'empresariat, d'acord? Però sí que si volem per nosaltres mateixos, jo crec que nosaltres, per exemple, i jo amb això faig una crítica a la propaganda del Pride, no m'agrada els models que treuen. Ho sap perfectament. No m'agrada els models de xulazos de 23... No és que no m'agradin personalment, que m'agraden, no? Però una cosa és el que m'agrada a mi dir i una altra cosa és la responsabilitat de no crear el típic noi de 18, 19, 20 anys, quadrat, moret, m'entens que per això nosaltres, a la nostra hem posat una transexual, ni bé, ni més guapa, ni més lletja, com us decía mi madre, del montón. Jo crec que amb això sí que no m'agrada. No m'agrada, nosaltres, i jo en concret, mai m'agrada projectar, quan és per a la societat, models. Primer, que no siguin només nois, crec que han de sortir més cas, i si és un noi que pugui ser un senyor gran, un discapacitat, perquè vegin que a dins del col·lectiu gai hi ha totes les diversitats. És que més és una mica, però és que per mi és un tema bàsic. Jo el que deies, hi ha tants models com persones, evidentment. Sí que és cert que la societat ens movem molt per referents, amb el qual anem acabant tots amb els 7 o 8 estereotips que hi ha i tots més o menys per faunes, com tota la vida ha sigut, amb altres mons no homosexuals. Tothom acaba mimetitzant-se del seu grup, dels seus amics, de la seva parella, de la seva família. I tots ens anem mimetitzant amb el nostre entorn. Sí que és cert, jo soc publicista, estic creant un esdeveniment i el creo amb paràmetres potser massa de màrqueting, però em sembla, en el pòster d'aquest any, per exemple, no crec que hi surti, no em sona que hi hagi cap nano de 20 o 23 anys, tot tenen a partir de 27, i hi ha com 8 persones, hi ha un osito, hi ha un de gimnàs, hi ha un transexual, o sigui, sí que és cert que tots són macos, o sigui, l'osito és un osito maco, però bueno, és que soc publicista, a veure, vull dir, és que, i no surt un amb cadira de rodes, perquè no hi era, però és que el podria haver posat i seria un nano maco amb cadira de rodes. Jo què sé. Vull dir, és que, a veure, estic venent un producte, soc empresari i jo m'ho miro com a publicitat. I sí, he agafat 7 o 8 referents, sincerament, li vam donar absolutament mà lliure al fotògraf, que és el reconegut, perquè fes el que volgués. Ell ens va presentar diverses idees i li vam donar l'ok. Ens va semblar absolutament bé. I sí, és cert, dins de la imatge hi ha com 6 o 7 referents que són referents de diversos tipus, evidentment no hi surten tots, però és que, bueno, et dono una mica la raó, però jo estic venent un producte. I el màrqueting és el que té, si el vols vendre bé, doncs ho has de fer bé. I és difícil, la responsabilitat social potser la porto per un altre lloc, jo.
no amb la imatge. Sí, ara, jo amb això, sí que crec que això, i ara et faré una trampa, no? Però amb el del valor afegit, jo crec que aquí sí que és difícil, però jo crec que aquí tenim una responsabilitat ètica i jo, per l'any que ve, jo crec que hem de construir l'altre model que no es formem, que és, a veure, dins del nostre col·lectiu hi ha gent que és discapacitada, hi ha gent que és lletja, i això ho hem d'instal·lar en la societat. Jo entenc que si jo ara muntaré unes festes, per a part, tinc un altre sant també, una mica comercial, i està clar, si em venen 3 cambrers, tries el cambrer més guapo. Això està clar. Comercialment a vegades perquè vols que la gent el vegi, però bueno, jo crec que com a una cosa és qui tindràs treballant, però una altra cosa és que com a responsabilitat nostra, o sigui, si volem ser més grans, hi ha una part important de gais que no arriben a aquell model i que se sentirien identificats, i que són la gran majoria. Sí, a part, la gran majoria, a part de la gent jove, vaig veure ahir, és obesa. La gent jove cada cop és més obesa, és veritat, està més gorda, no? Per al tema que no fan exercici, etc. No sé com dir-lo, que és necessari que n'hi hagi una altra imatge, en sèrio, una altra imatge de visibilitzar, no ho sé, pot ser des de la raça, pot ser des de la discapacitat, des de l'edat, però que d'alguna forma trencar amb la imatge aquesta que jo crec que genera molta ansietat a molta gent que realment el que veurà en les webs quan posi... Penseu que la gent de 15, 16, 17 anys que no viu a Barcelona, que viu a les muntanyes, que fa a l'internet, al Google, posa fiesta o fiesta gay o gay, i què li surt? Jo vaig fer ahir imatges, no?, en el Google, que posa la part d'imatges, surten les fotos. Doncs surten, clar, perquè hi ha com a 10 milions dins de la xarxa, que és el típic despullat, a part d'una cosa, sembla que sempre anem sense samarreta, que tampoc és cert, no sempre anem sense samarreta, no? Que és una altra història, no sé, jo crec que hem de donar aquest pas de no vendre's des de l'objecte sexual, sinó des del subjecte, que també som subjectes que podem vendre des d'un altre, amb un valor afegit. Només a tall d'incís, he de dir, ja no sap, dins de les 32 associacions que suposadament formen el Pride, que són associacions que evidentment ens han donat el suport, però no vol dir que totes tinguin la capacitat d'implicar-se a desenvolupar el projecte. Hi ha una associació de gais discapacitats, amb la qual estic dient, sí, tens raó, però tenim una associació dins del nostre projecte que són els que han de fer aquest treball. Ja la tenim, aquesta associació. Vull dir, nosaltres ja ho fem, el treball. El que passa és que si en qüestions d'imatge intentem vendre el producte. I ja dic que potser no m'importaria gens que en un cartell sortís un gai discapacitat, però seria maco. Home, seria un maco. I seria un xaval maco. O una noia maca, m'entens? Vull dir, el que no faré és posar un que tingui grans. No, jo deia dins del que deia d'aquest model únic, que jo crec que és el problema que hem tingut, o sigui, és molt uniforme, o sigui, estem a favor de la diversitat de les famílies, de la sexualitat, però després dins nostre som monolítics amb els models. Jo és la meva crítica, no m'agrada. No m'agrada a nivell polític, a nivell individual cadascú té els seus gustos, però crec que com a responsables que tenim la capacitat d'intervenir dins la societat i canviar-la, doncs jo crec que per mi sí que me l'he posat com una qüestió ètica que aquest tema tenir-lo present perquè és molt, potser també perquè tinc 47 anys ara, no tinc 20, no? Però bueno, crec que és important trencar el model aquest, jo crec que és important. Jo crec que hem arribat a un bon punt de la discussió. Molta calor, perdona, la tinc jo. Jo crec que seria bo, si us sembla, que comencéssim ja a fer intervindre el públic assistent amb preguntes, tots aquells dubtes que tingueu. Voleu aprofitar un moment, algú té algun dubte? Aixequeu la mà, sisplau. Jo volia tornar un moment al tema de Barcelona com a destí gay.
una mica recuperar el que heu dit de que sigui un tema temporal, el tema dels locals i tal. Jo n'estic d'acord també, no crec que s'hagi de veure com un nínxol de futur, sinó esperem que sigui que el tema locals i tal sigui una cosa temporal perquè després tota Barcelona, i tot el món si pot ser, sigui un lloc lliure per moure's. Però em penso que crec que Barcelona té el valor afegit que, en teoria en tota Espanya, però concretament aquí es veu més, com a nivell de drets estem més avançats que en altres destinacions. Altres llocs que també es poden casar, on també hi ha les mateixes llibertats, quan han d'escollir una destinació, penso que Barcelona és un bon lloc també, sobretot el tema del matrimoni, que un estigui casat, després se'n vagi de vacances, creui la frontera i ja no ho estigui, ja al marge d'agressions físiques ni res, a nivell personal deu ser dur, no? Ja no cal dir el tema d'anar de la mà o que penso que a Barcelona es pot fer i que això és el valor afegit de la nostra ciutat, és el marc de drets que tenim al marge de l'oferta concreta de bars i d'oci concret. Era només un comentari, més que una pregunta. Jo voldria afegir que és tan així com dius, com que a Barcelona pràcticament es pot anar per tot arreu, o sigui, són poques les zones on dius cuidadito, en canvi, per exemple, a Madrid passa una mica al revés. És a Chueca on es pot fer. A la que surts de Chueca, cuidadito. O sigui, és una mica, a tornar als principis, no és el del gueto, a Madrid ho han centrat tant, ho han posat tot tan acumulat en un barri, inclús a nivell social és tan Chueca que fora de Chueca, cuidadito, ja no. O sigui, a dins deies de l'estat espanyol, sí, l'estat espanyol és molt gran i ja no l'estat espanyol, ni Catalunya. O sigui, que no se t'ho ve vacilar per pau se'n faig de la mà, perquè és que, cuidado, la Costa Brava és molt Costa Brava. Vull dir... I, per exemple, jo abans vivia a Puerto Cabanyes, que és el paral·lel, que he viscut 20 anys, i bueno, perquè soc qui soc i vaig quadrar-me el primer dia, perquè vam agafar una parella pel barri que realment perillós. Pel que deia de Madrid, penso que Madrid, m'ha agradat que ho digui el Joan, perquè m'ha donat pista, us contaré una anècdota. Jo estava, ja no sé, però estava un noi basc que és teatre i treballava a Madrid. Anava a veure'l i la nit van anar a la festa. I els en vacances em van anar a casa i volien anar a un after. Volien anar a un after i em va dir, Eugeni, és en compte perquè Madrid no és Barcelona. A veure on acabes? I no, jo vaig en buit, tal qual, bueno. I em vaig quedar sol i no anava dient nada a la gent, vaig acabar un after. Bueno, ja primer, o sigui, el que jo estava acostumat per jo morrant de l'Apolo, al MUC, que no són d'ambient, però que tothom fa el que... Bueno, tenia als 10 minuts 3 tios, com jo d'alts, però dient-me que què mirava, però així, què mires? Em vaig quedar gelat, no m'havia passat mai a la meva vida anar a la festa amb un after i després vaig mirar i em va vindre un hermano, un marica, así visible, em va dir, oye, perdona, que eres de Barcelona, tal, sí, es que aquí los gays estamos en este trocico, ¿qué? O sigui, ja, o te vas a Chueca o dins de l'after, no sé si m'explico, havia un lloc especial. Vaig agafar i em vaig anar perquè vaig dir, bueno, fer una batalla a Madrid a les 7 del matí, ho veia com que... Però us ho dic perquè realment el que dius tu, Barcelona és un lloc impressionant. Jo us ho dic perquè jo han vingut amics meus de Xile, d'Argentina, d'Euskadi, de Madrid, de tot arreu, i tothom ho diu. I com has vist, sobretot, perquè la testosterona masculina, no sé per què al Mediterrani, és més suau, bastant més suau. O sigui, jo mai, mira, que porto anys i anys, jo sempre he anat a discoteques, no sempre, però normalment vaig més a discoteques que no són gais, que no són gais, i mai ningú m'ha cridat l'atenció, mai. I he mirat aquí, he volgut, l'he agafat i veia també, per això t'ho dic que tenim alguna que també serà que hem creat entre el moviment, entre tots, hem sabut crear una societat molt lliure. I això també és un valor afegit, oci gai i Barcelona, i el tema també com som els catalans. Jo crec que els catalans i les catalanes tenen un tarannà molt absolutament de respecte, no tolerant, que no m'agrada, sinó de cadascú fa amb el seu cos el que vol. Jo crec que això és un tema molt important que te n'adones realment quan surts d'aquí, però és que és automàtic. Amb els pobles, està clar, doncs perquè et coneix tothom, però ja t'ho dic, o a València, impossible, a Andalusia, impossible, a Euskadi, depèn, no? Depèn.
I a Madrid, això dic, com a gran urbe, a Madrid, si et surts de Chueca, o sigui, et poden donar els socios. O sigui, la gent té clar que tu pots ser gai a Chueca. I Chueca, us ho dic, Chueca són 7 carrers, Són 7 carrers que estaven al barri de Lavapiés, que històricament jo me'n recordo que anava quan era jove i que era el barri més marginalet de Madrid, i ara, com ningú el volia, van fer tot el que van fer, van treure diners, però per això és important el que tu deies, els locals van també amb el valor afegit de les drets i de les llibertats i de com és la gent que viu en aquell lloc. O sigui, hi hauria 3 factors, no? Drets econòmics, socials i també en aquest cas de la cultura del joc, no? He de dir a favor de Madrid que ens han passat la mà per la cara bastant amb moltes coses també. O sigui, nosaltres potser ens han anat dient xifres molt lliures, però a Madrid ja fa molts anys van crear la mateixa associació que tenim nosaltres des de fa 5. Ells en porten uns 10 o 12 anys, si no recordo malament. Es diu Gaigal, som molt amics, treballem molt conjuntament, però ells ja fa molts anys que treballen, van crear la marca de Chueca, que Chueca com a tal potser és un problema, però Chueca com a marca és un potencial. Van saber treballar a Egal, amb Cogam i la FEL, tots plegats per fer una gran manifestació que ells diuen 2 milions, és igual. Un mogollon de gent, col·lapsa absolutament Madrid. Fan un esdeveniment que ja per 4 any consecutiu el declaren l'esdeveniment més important del món dins la comunitat gay. Estem parlant que han sapigut treballar tots els negocis plegats amb les associacions més normativitzades, perquè ells també tenen un altre model, vull dir que també ens passa com aquí, però han sapigut treballar plegats i han creat un esdeveniment que realment és per molts enveja, a mi enveja però no tant. A mi el que m'agrada és que nosaltres ho estem creant des del no-res, amb el qual ho podem anar guiant per on volem. Amb ells se'ls ha anat absolutament de les mans. Però realment és envejable la marca que han creat de Chueca a nivell internacional i del que ells en diuen l'Orgullo, el Mado, ja dic, per 4 any consecutiu l'esdeveniment més important a nivell mundial dins la comunitat gay. S'ho han sabut vendre molt bé, han treballat molt bé. Malgrat tot es parla de Barcelona com a nova capital gay d'Europa. És correcta aquesta afirmació o és més que ens ho mirem des d'aquí? Ens ho mirem des d'aquí, crec jo. Bueno, jo crec que, és que tu l'has encertat molt, jo crec que, a veure, a Madrid també hi ha una paradoxa a Madrid, perquè com és possible, jo no crec que n'hi hagués 2 milions, no hi havia 2 milions, perquè jo faig la següent pregunta, com és possible que una comunitat, però són comunitat, que guanya el PP a les municipals, no per majoria absoluta, sinó lo siguiente, que la Aguirre està allà, president de la Comunitat de Madrid, que el govern, o sigui que un partit declaradament homòfob que ha fet un recurs inconstitucional al PP. Com és possible que després n'hi hagi 2 milions? És a dir, aquests 2 milions de persones, després voten el PP, és una altra explicació. Jo crec que realment Madrid té un factor que és totes les Espanyes van a manifestar-se a Madrid. M'explico. Toledo, Guadalajara, Sevilla, perquè és un rotllo molt centralista. Aquí també hi hauria un problema. Nosaltres no competim amb Madrid, nosaltres treballem per Catalunya. També és un altre model que vull deixar molt clar. Nosaltres, el nostre model, el nostre entorn és Catalunya i el que passa a Madrid no ens interessa, perquè Madrid ha copiat l'esquema dels Estats Units, que no és el nostre. El nostre és l'esquema de la Mediterrània, que és l'esquema que deia ella d'absolutament barreja de la gent. O sigui, jo no vull una festa o una manifestació només de gais en carnet. Vull gent que vulgui sortir a manifestar-se per l'alliberament gai i lesbià transsexual, independentment de que ho diguin o no. Per això t'ho dic que jo és el model que em dona, que em va fer il·lusió veure 2 milions. Doncs no sé què dir-te, perquè també veia escenes que no sé si m'agradaven, a les carrosses, no sé si m'agradaven. Per això t'ho dic que el model de Madrid no és el nostre model, ja us ho dic. Nosaltres creiem que Barcelona va tindre la capacitat, perquè van ser dels primers, nosaltres no diem orgullo, per nosaltres no és el dia de l'orgullo, sinó el dia de l'alliberament. I jo crec que això és important tenir-lo clar, tot i que sí que és cert que entenc que les persones, la gent jove, quan vol sortir, doncs vol anar a un joc gran, que estigui la Lady Gaga, l'Alaska o l'Escar, i no vindran a la nostra manifestació que és més reivindicativa. Ho entenc, però això no vol dir que, ojo, hi ha tot això perquè un dia 4 loques, entre les que estava jo, l'Armand, el Jordi Petit i altra gent, sortíem al carrer i els tiraven pedres en els bars d'ambient.
no sé si m'explico, no? És una paradoxa, però això no vol dir que serem més minoritaris, però és que potser penseu el que està passant a Europa, el partit aquest nazi que ha guanyat a Grècia, que va dir, primero estos, los siguientes son los homosexuales. I per mi lo terrible és que ho donin a la tele, perquè jo no ho he posat, jo sóc un malalt del Facebook, us ho dic de les xarxes socials, però crec que hem de fer boicot a totes aquestes coses perquè no hem de donar publicitat a totes les conductes d'aquestes neonazis perquè s'alimenten de nosaltres. Però també us ho dic, si aquesta crisi econòmica, i ara aprofito per donar la meva opinió, està portant una crisi de valors molt heavy. I si cau la crisi de valors que jo creia que eren fonamentals, com era el dret al propi cos, el dret que una dona decideixi sobre si vol estar embarassada o no, el dret que una persona trist si vol canviar de sexe o no, o el dret d'estar al carrer, perquè penseu que a Barcelona han prohibit el que no va fer Franco, i ho dic, sapiguen el que dic, han prohibit la prostitució al carrer. És a dir, que jo, si em dóna la gana, passa el davant i em vaig amb ell al carrer per 20 euros. No, l'he de fer en el primer. Segon, allà sí que puc prostituir-me, però al carrer. No sé si m'esteu entenent. Un rotllo que és la hipocresia absoluta i total, que és el valor afegit dels senyors. Jo crec que si cauen els valors, el valor de defensar que cada persona faci amb el seu cos el que vulgui, està clar, sempre respectant, sense violència, de mutu acord, però jo crec que això és un tema que està caient i, ojo, les postures d'aquestes, us en recordeu aquesta frase que jo creia que era del Bertolt Brecht, si no és, que dice, fueron a por los negros, me hice caso, luego a por los judíos, luego a por los comunistas, luego vinieron a por mí y ya era demasiado tarde. ¿Sabéis? La frase esta que se recuerda siempre con el tema del holocausto, ¿no? Pues jo crec que hem d'estar alerta perquè hi ha una caiguda de valors molt gran i la caiguda de valors va a los maricones fuera, ¿no? Porque molestan, ¿no? Vull dir que amb això hem de tenir molt clar. Defensar, dic com el valor afegit que tenim a Catalunya de com som, no? És un valor bo. Més preguntes, sisplau? Hola, bon dia. No sé si seré capaç de resumir totes les idees que tinc, perquè són moltíssimes, però trataré de ser concret. La meva idea és, jo sempre he sigut una persona que ha estat completament en contra del Gay Pride i totes les coses, i continua a dia d'avui, evidentment, perquè, com heu comentat, d'alguna manera publicita un model que és un model, no el model, que això n'hi ha que tenir molt en compte. I abans de fer-vos la pregunta final, m'ha resultat molt curiós, eres Joan, veritat? Sí. Joan. Imagina que tu parles en nom, d'alguna manera, dels empresaris de Catalunya en general. Jo havia sentit coses molt curioses i coses realment gracioses. Sabeu que Espanya, si d'alguna manera té algun referent a Europa, respecte a Europa, és que així tot ho aconseguim a través de les subvencions. Però m'ha paregut realment graciós que fins els condons se tenen que pagar per l'administració. És a dir, que en el cas que tu, com a empresari, tens un problema perquè resulta que la gent va al teu local i fa sexe i si dones condons te resulta que el teu benefici baixa, doncs que l'administració d'alguna manera t'ajuda. Això és, no sé, no tinc paraules per explicar-ho. És que crec que no ho vas... Tal vegada no ho entens bé, és possible. Sí. Doncs què dime? No, o sigui, l'administració no ens ofereix subvencions de res i nosaltres tampoc les demanem. D'alguna manera, per exemple, hi ha un grup de saunes, que és el més important a Barcelona, no rep ni una sola subvenció en aquest cas. Sí que és cert que la Generalitat reparteix preservatius a moltes associacions heterosexuals que treballen en prostitució, en molts àmbits que treballen en temes sexuals, i a nosaltres també. Sincerament, la majoria de preservatius que es reparteixen a Barcelona els paga la pròpia empresa i que jo sabia no ha sigut mai l'empresa qui hagi demanat a l'administració que ho pagués l'administració. O sigui, no hi ha cap subvenció en aquest sentit. No. Qui ens demana que hi hagin preservatius o que hi hagi aquesta responsabilitat social són els col·lectius. No és ni tan sols la comunitat, o sigui, les persones privades tampoc, saps? Qui ho demana són els col·lectius. I arriba un punt que dius, vale, sí, però és que en part ja es fa, en bona part. No com ens agradaria ni a l'Eugeni ni a mi, evidentment. Però jo em gasto una de diners en preservatius al·lucinant. I, cuidado, el fet de no tenir-los no em suposaria cap pèrdua de clients. Amb la qual
Sí, clar, la idea és clara. Jo crec que amb això és... Jo crec que realment és una qüestió d'ètica i de valors. Jo penso que aquí l'administració el que hauria de fer és tancar el local. Jo ho dic així de clar. O sigui, ho dic clar i ho he dit a les reunions, ho he dit a les reunions de la Fiscalia, perquè a Catalunya s'està ara, no sé si s'ha aprovat la llei de locals de pública concurrència, i jo sí que realment amb això seria, jo tancaria un bar, o sigui, un bar que no compleixi les... Si és un bar de sexe, cal que n'hi hagi preservatius i lubricant. Perquè per una banda o per l'altra, perquè també sabeu que si bé el preservatiu és l'ideal, el lubricant no és l'ideal, però ajuda. El que realment no ajuda és que no hi hagi lubricant i preservatiu. Jo això crec seria més, com diuen, més intervencionista, sí, però jo tancaria el local. Crec que igual que un hotel de 5 estrelles, i parla el Tum-Tum, doncs imagino que ha de tindre uns vàters molt diferents que el d'una estrella, no? I si no, tanquen el local, no? Ha de tindre una carta, ha de tindre uns menús, un local de sexe ha de tindre preservatius, i si no, ja es tanca. Com l'administració tanca altres locals. Jo tenia un bar davant del Batiner i un dia ens en van tancar perquè no tenia senyalitzat el vàter de dones i el d'homes. I em van tancar. Doncs si no hi ha preservatius, que tanquin el bar, així de clar. El problema és que com que no estan reconeguts aquests espais, no hi ha llicència. Doncs s'hauran de reconèixer, perquè si tu estàs dient a una persona, si tu estàs oferint serveis de local de sexe, però després no ho és, tu estàs enganyant el client, perquè aquí faríem un altre... Todo vale per guanyar diners? O sigui, el que estem dient que tenim és el que tenim, jo crec que això també aquí una altra tensió. O sigui, jo a la nostra associació, Observatori contra l'Homofòbia, per què pots venir si t'han agredit i has patit una agressió homòfoba? Un local de sexe que estàs dient que podràs ligar, follar i tal, doncs, si tu estàs dient que és això, com és que després ets un gimnàs? No? Amb això jo crec que també siguem transparents, siguem clars en aquest tema. Tot i que ja t'ho dic, el negoci és clar, transparent, tothom sap el que era. I hi ha una cosa que el diu que és cert, i és molt amarga. Té raó, hi ha gent que li molesta que n'hi hagi preservatiu. És així de trist, és així de trist. Vull dir, la consciència que hi ha avui en dia entre els joves i no joves amb el tema del preservatiu és que li passa a l'altre. És un tema molt heavy, Però devia ser, en el cas dels establiments, devia ser una opció. I jo també dic que tot, i un altre capote per ell, tot la crítica, que no hi ha campanyes a la tele. És a dir, jo vaig fer una proposta fa molts anys, no sé, ara ja ni s'estava en el PP, com és el Plan Nacional sobre el SIDA. Vaig fer una proposta que és que fessin la propaganda al fons de pa. És a dir, que quan tu vas a comprar el pa, n'hi hagi una màquina de preservatius. Perquè seria la forma, no sé si m'explico, ja sé que és una mica així, no? Però és la forma de... és el pan de cada dia. Home, no ens enganyem. Què és el pan de cada dia? Doncs tothom cada dia l'agradaria, no sé si cada dia, no? Però més o menys l'agradaria tindre una sexualitat, no? Doncs per això ho feien, el pan de cada dia, el polvo de cada dia, preservatiu, no? Excusat, estic esperant que em responguin. Tot i que la idea és revolucionària, Ja la farà. Bé, el que volia comentar al final de tot era respecte al dia del Gay Pride, com he comentat anteriorment, jo crec que ningú posa en dubte d'avui que és un event purament comercial, que té una finalitat molt... Hi ha dos, no se t'oblidi. Sí, no, és que justament ho dic per això. Ho dic perquè... portat el nostre, En realitat, la majoria de la gent que acudís va amb una finalitat molt clara. La majoria, no tots, la majoria, desgraciadament, ho dic tal vegada per experiència pròpia. I el que m'agradaria comentar és el següent. Imagineu-vos que en lloc del dia de l'orgull gai parlem el dia de la dona. I que es queda a la tele, les dones en una carrossa, quan una fa una paella, l'altra planxant, l'altra cuidant el xiquet, l'altra tocant. Quina seria la imatge realment que tindríem de la dona? Realment estem afavorint aquesta imatge que suposadament defensa el teu company sobre la diversitat, sobre no un únic model, etc. Clar, bueno, no, jo el que volia dir, mira, jo el que dius el dia de la dona vaig fer un article que deia que estiguin els empresaris gais en el dia de l'alliberament gai és com que estigués la EVAX o el TAMPAX en el dia de la dona. Dic, com a empreses, que ningú pot discutir que si una empresa fa alguna per la dona és la EVAX. No? Home, a veure, perquè totes les dones passen per això. I seria realment increïble que la EVAX sortís organitzant la mani del 8 de març. No sé si és vos dolent, no ho sé, seria xocant. Ja al principi utilitzava aquest argument quan van sortir, perquè hem estat, bueno, us ho dic,
ara estem molt bé, però l'enfrontament va ser físic, o sigui, m'ha arribat, tot i que jo no estic a favor de que n'hi hagi hagut un enfrontament físic, en teoria dels nostres vers amb ells, no? Vam acabar pegant-nos públicament al carrer, o sigui que el tema no és baladí, o sigui, l'enfrontament és absolut, i jo hem obert ponts, perquè tant ell com jo pensem que no sé com ho farem, perquè és complicadíssim, però sí que d'alguna forma ho hem de fer, no? Però el tema és que nosaltres fem aquesta. La gent, et diré una cosa, jo les manifestacions i les concentracions dedico potser 300 hores a convocar-les. Venen 12, 13, 50, 100, a la d'aquí 5.000, 9.000. Tu dius que hi ha festa i que se podrà ligar? ¿Cuántos? 100.000, 50.000. Clar, això, ell té una cosa que és que realment a la gent que arribem, doncs, no hay más cera que la que és en castellà, no? A vegades jo he tingut que assumir doncs, que la gent quiere lo que quiere. Llavors, posar-te en la banda que seràs més minoritari, però amb uns valors determinats que no renunciaràs i et faràs més petit. És així de trist, però és la realitat, o sigui, la realitat és molt dura, no? Per això no vol dir que perquè sigui dura m'anirà a l'altre model, doncs no. L'ideal, ja per acabar, seria trobar una fórmula, com han buscat a Londres, que per mi és la millor, doncs que tothom està i dins d'una gran setmana estiguessin totes les expressions, és a dir, més la reivindicativa, més les festes, però hi haurien de fer, jo crec que és la meva proposta, i la llanço aquí, seria una guia ètica de coses que haurien de fer per crear un model entre les dues grans organitzacions, no? O sigui, coses que no poden passar, coses... Jo crec que aquesta és l'assignatura d'aquí a 5, 6, 7 anys, com està el món, hem d'unar esforços i intentar donar una única imatge, no? Però, clar, com és un decàleg ètic de coses. A mi el que em sap greu d'alguna manera és que gent il·lustrada, gent que està a la universitat, gent que estudia, es quedi amb el que surt a la premsa. O sigui, al Pride Barcelona la manifestació la convoquen 32 associacions, de les quals només una és empresarial, que sí, és l'associació que desenvolupa tota l'estructura, no el contingut. No el contingut. El contingut el promocionen les altres 31 associacions. Amb la qual cosa, quan m'estàs dient això de la carrossa i d'això, m'estàs dient el mateix, o sigui, m'estàs dient el que venen els mitjans. O sigui, hi ha 100.000 persones i potser hi ha 3 transsexuals amb els pits a l'aire. Són els que dels 3, són els que sortiran als mitjans. I és el que... I les diran travestis. Vale. I és el que segurament tu estàs visualitzant. No, hi ha moltíssima altra gent que es quedi amb el que expliquen els mitjans. Sincerament, arriba un punt que és problema nostre perquè ens hem comunicat malament, però és que els mitjans van com van. I també és un problema del receptor, no? Vull dir, s'ha de saber destriar una miqueta. Nosaltres no estem venent una festa, estem venent moltíssimes coses. El meu treball és que vingui turisme, però el de les altres 31 associacions és omplir-ho de contingut, m'entens? I dir que el treball d'aquestes 31 associacions no és res, em sembla una mica passar-ho per alt, i no pot ser. Vull dir, nosaltres tenim un contingut social de caire de salut i de tot, tenim debats, fem 10 dies amb quantitat de coses, amb la qual cosa, bueno, no ens podem quedar només amb la foto de la carrossa i els nanos sense samarreta que deuen deixar-nos a l'Ajuntament perquè també està prohibit a Barcelona ara. Bueno. Tot que a mi m'encanta els sense samarreta. Entenc la teva postura i no la comparteixo perquè és que, a veure, també feia falta una associació empresarial perquè la gent no estava acostumada a tenir referents empresarials. Vull dir, a la gent li costa molt pensar en algun empresari gay i quan jo em presento a les assemblees, als parlaments de PIME, d'alguna manera, o a la Cambra de Comerç, encara és molt pitjor, no? A la Cambra de Comerç, doncs, ostres, quan comencen a veure que ets un igual que ells, cuidado, ja canvien molt les coses. I jo vaig anar al Pride, jo estic en el Pride. I com jo, hi ha l'associació de famílies, hi ha l'associació de pares i mares, hi ha l'associació de discapacitats, de gais policies, la de panteres grogues i 32 associacions som. Vull dir, les carrosses és el que posen les empreses. I les empreses, per estar allà, paguen com a mínim 2.000 euros
per muntar el tinglado aquest, com a mínim, la que menys paga. Això no ho recuperen, Vull dir, jo a Boiberri he fet carrossa tots els anys i el que m'he gastat mai no ho he recuperat en imatge ni en res. Vull dir, és una despesa que fas per la comunitat, perquè s'ho passin pels teus clients i per crear un esdeveniment que sigui vendible a Barcelona i que ens vingui turisme i que al cap d'uns anys ens aporti omplir els calaixos, que és el meu treball. Aquest sí és el meu treball. Però hi ha altres 31 associacions que tenen que treballar molt. I som la de Barcelona també. I també és un plin de contingut. D'acord, ens queden uns 8 minuts escassos. Tinc aquí una pregunta pendent. Després anem aquí, a veure si ens dona temps a 3, doncs anem molt ràpides. Si us sembla, les formuleu totes 3. Sí, contestem en bloc i ens acomiadem. Vale. Bueno, jo era una suma de preguntes, perquè de fet us sentia parlar sobre, ja ha sortit una mica, el debat aquest sobre els models, crec que és extensible, és a dir, el debat sobre els models socials els podem tenir tots, hi ha una imatge i és el que ens venen, no? Clar, parlàveu de diferents models, jo volia saber si realment l'oferta d'oci gay o la ciutat de Barcelona com a referent està exclusivament mostrant o donant resposta a un únic model, perquè ho desconec, és a dir, tenim diversitat i l'oci o la proposta d'oci és única. També vull preguntar-vos si us sembla que si és única, si això ens apropa a aquesta naturalitat o a aquesta situació amb la que ell hagi d'anar a buscar un espai propi, sinó que tota la ciutat és per qualsevol persona. Si aquest oci realment també aporta beneficis a la resta d'oci, és a dir, la persona ve, independentment del que sigui, ja està a la ciutat i per tant ja està aquí. I si hi ha més mercat, és a dir, si només hi ha una proposta, però la realitat gay és més àmplia, vol dir que tenim més mercat i que no l'estem aprofitant? És a dir, podem crear nous negocis o és que aquest públic no és econòmicament viable, com passa amb la resta de la societat. Igual jo mateixa no trobo oferta perquè com que soc bastant ràcana i no pago gaire, doncs clar, ningú farà res per mi. Bones. Jo volia fer un comentari del que has dit tu, Joan. Potser no ho he entès bé, però heu comentat que una cervesa, per exemple, una cervesa, a un bar qualsevol, pot costar €1, per exemple, no? Però crec que has comentat que en un bar d'ambient, una zona d'ambient, potser val €2, puja el preu. I això has dit és perquè es dona un servei extra. Jo entenc que aquest servei extra pot ser la comoditat de la gent d'estar allà amb el seu ambient, no? Si és així, no sé si ho he entès bé, jo si muntés un bar així, jo crec que ho faria per principis, és a dir, per la gent també es sentís còmoda, no per guanyar €1 més per cervesa, no? Potser no ho he entès bé. I fem la darrera pregunta, sisplau. Bueno, no sé si em sent, sí. Jo volia... No he entès tampoc molt bé, o sigui, quan parleu del valor afegit, li esteu donant valor afegit a la qüestió de la seguretat, al respecte, a la igualtat, no? Qui fa l'esforç per promocionar aquest valor afegit, l'administració pública o les empreses? Fins a on s'impliquen les empreses per mostrar, per portar gent a fer-los veure que és segur? És una mica... Em queda aquest dubte. Qui és el que fa l'esforç o la iniciativa perquè hi hagi aquesta seguretat de cara als clients gais? Molt bé. Segueixo la paraula. Vale, si per fer la broma... Jo, per contestar en general, realment, torno al principi de la meva exposició. El gran problema que tenim amb el tema de l'alliberament gai, lesbià, transsexual, és que la voluntat política és inexistent. Us posaré un exemple. Hi ha un valor afegit, però que no hem comentat. Després hi ha un altre valor afegit, per exemple, d'un polític, el Duran i Lleida, que pot dir públicament que l'homosexualitat és una malaltia, surt a tots els mitjans del món
ho diu amb tota la impunitat i continua de secretari general, ara l'han reelegit, no sé si m'explico. Això realment és el greu. I amb això sí que hi ha una responsabilitat dels nostres representants que hem triat i que no dona igual, perquè sí. Demà surt algú dient que ser català és una malaltia quan creiem que durarien el seu càrrec. 3 segons? Un segon? És veritat o no? O sigui, hi ha una gran hipocresia amb aquest tema. Llavors, segon punt, jo no soc empresari ni tinc manera d'empresari, jo sí que crec que això és el primer i això és amb el que tant ells com nosaltres fem una feina que moltes vegades l'hauria de fer l'administració, perquè, per exemple, les associacions de dones durant molts anys feien l'acompanyament, el tema, fins que en un moment una dona ja podia anar a denunciar qualsevol... No sé, que les associacions han tingut que fer coses que no eren la nostra tasca, no? Llavors, jo crec que amb això ja és el tema de l'ètica. Hi ha una ètica per part d'ells i una ètica per part nostra, i amb això sí que cadascú tria l'ètica que vol, no? I en la pregunta que deies tu, jo crec que realment jo crec que és a l'inrevés. O sigui, la persona que ve a Barcelona perquè l'ha vist com a turista gai, si és una mica més intel·ligent i a part de la web guide ha agafat el Trotamundos un altre i l'han explicat que a Barcelona hi ha tot un mundo canalla i granuja a la nit, que és el Raval, on cabe tota possibilitat, jo crec que això és el nostre valor que té Barcelona, que és una mica que hem aconseguit, i això és fruit de la nostra lluita, o sigui que realment hi ha llocs, o sigui, hem fet una mena de... que no existeix en un altre lloc, s'ho dic de veritat. El que passa a l'Apolo, jo sempre poso aquests dos exemples, tot i que l'Apolo volia deixar cantat al Sisla, també s'ho dic, que és un cantante jamaicano que diu que hay que matar a los homosexuales. Al final, per una campanya no el va deixar venir, o sigui que, perquè es va donar de tot el que tenia, no? Però sí que hi ha una forma d'oci a Barcelona que tothom té clar que cap la qüestió gai i lèsbica. És a dir, per mi, això és molt important, i això és una cosa que la guanyem quan la gent ve i veu això, torna. M'explico, llavors, el tema que ningú ha trobat com dient, perquè està lo de la paraula friendly que no triomfa, com dient quan un bar no és ni gai ni hetero, però caben totes les possibilitats. Si ho dones, no es practica. O sigui, vosaltres que estudieu, seria trobar aquest punt que seria espais sense homofòbies, no sé, clar, s'hauria de buscar la marca i el nom. Jo porto anys i no l'he trobat, però seria realment algo que tenim intrínsecament nosaltres, que és que tenim espais que no existeixen a l'altre punt del món, que és que tothom pot ser com vulgui. I per suposat que si algú és homòfob, li faran fora del local. I això és importantíssim. Molt ràpid. Sobre el valor afegit, evidentment és l'administració, però molt pressionat per tota la societat. Parlo de societat, parlo d'empresa, parlo de col·lectius, de tothom. Sobre el preu de la cervesa, jo em referia que el servei que ofereix és molt diferent en el sentit de pensa qui t'ofereix cerveses a 80 cèntims. Per exemple, la marca mai serà Estrella, perquè una Estrella pràcticament ja és el que costa, serà Sant Miguel, segurament. Per la qual cosa, quan tu vulguis demanar el producte que tu vols, no el que t'ofereixin, ja puja el preu. Quan demanis, estem parlant d'un altre tipus de bars, estem parlant que el que t'ofereix a 80 cèntims és un bar segurament molt petit i és el bar, el cafè de dia, que no treballa de nit, segurament inclús que el portarà la família, amb la qual cosa t'estalvies treballadors i tota una sèrie de coses. O sigui, el preu no va en relació al que t'ofereix de comoditat, sinó amb el propi establiment, amb la inversió de l'establiment, amb la inversió que tens de treballadors, amb tota una altra sèrie de coses. No amb que sigui gay o no, això és una altra cosa. I a més diversitat d'oci més públic, sí, però cuidado, s'ha de treballar molt perquè sigui així. El que no pot ser és, aquí, abans ens despedien d'una empresa 50.000 euros i muntàvem un bar. I això, a dins de la comunitat heterosexual, ha sigut així sempre. Espanya és el país dels bars. I tothom que tenim que despedien de set o del que sigui, pum, muntàvem un bar. I era així. No, s'ha de pensar. Vull dir, a Barcelona tenim una manca d'un tipus de bars o d'un tipus de negocis, però no del mateix bar que ja està repetit 50 cops. Cuidado, que tothom, la gent tampoc té masses idees. Però, que hi cap més gent? I tant. Ens hem de professionalitzar més, hem de treballar molt, ja et dic. És que la majoria de discoteques ni trobes un camarer que parli anglès. Això no pot ser.
A les botigues igual, vull dir, quan canviem tot això, quan ens professionalitzem una miqueta més, segurament tindrem molt més públic, segurament podrem optar a ser capital d'alguna cosa, d'Europa, del món o del que sigui, però falta treball. Molt bé. Malauradament hem arribat al final del nostre temps, hem arribat a l'hora. Agraeixo un cop més la presència dels nostres invitats, agraeixo un cop més també la vostra presència, crec que ha estat una sessió molt enriquidora i us invito a que seguiu gaudint de la conferència.